com sabeu, en totes les colles sempre hi ha un cap. Este és el nostre cap. O sigui, ell és el que s'encarrega de les trobades, quan volem parlar d'alguna cosa anem al nostre cap. Li diuen Agustí. Si voleu preguntar-li coses, li pregunteu què parla Agustí. Sí, Enrique té una pregunta molt interessant. A veure si m'hi fica la mare. Li fico la mà, veus? Si m'hi contes o no? A veure, Enrico, ara li fa vergonyeta, però Enrico li ha de saber perquè los família Ulisses no ballen en los família burgesa, perquè el va deixar molt preocupat ahir quan va veure un vídeo. A veure, la resposta és molt fàcil, perquè la família Ulisses està esperant a que Batros, quan sigui una miqueta més grandets, entrés a formar part de la colla, si voleu, i us ensenyarem lo ball. Enteneu? Lo ball, que és molt bonic, és molt antic, de molts anys, però no hi ha molta gent que se'l sàpiga. I és molt difícil poder reunir les dues famílies amb 12 persones perquè facin el ball de dues colles alhora. Per això només fa una colla. Quan nosaltres sigués el braç, com tindrem tantíssima gent a la colla, doncs entonces podrem sortir en les dues colles. Molt bé, Enric. A veure, qui vol preguntar alguna més? Jo! A veure, Sara, que penses que primer la mare, que li vols preguntar, Sara? Los nanos, com és que no han vingut tots los nanos i tots los gegants de vore? Perquè dins de cada nano va una persona. Vull dir que anem-nos de xiquets i quan veuen uns nanos s'assusten. No teniu que tindre mai temor dels nanos. Perquè dins de cada nano... una persona gran. I com vosaltres ara aneu al col·le, doncs aquestes persones avui treballen, o van a l'institut, o van a puestos aixines. Però és per això no han pogut vindre, perquè tant és treballar. Teniu, només han pogut vindre a la representació. Però si voleu veure'ls tots junts, el primer dia de festes, o després del dia 27 del mes que ja farem una trobada que tindrem moltes gegants, entonces podreu veure'ls a tots junts. Però avui és molt difícil, no podria vindre perquè ja tens treballant. Tenim una a la colla que diu en Letxa, que té una panxa com la meva, saps? I s'hi va ficar lo de la negra, que era una falda un dia. I va fer el ball, ningú sabia que era un altre. La criada de la família Montser. Bueno, hi ha un altre xiquet, mira, aquí del niño. Però és la pregunta, no la resposta. Pregunta. Pregunta. Una parlada, dos per director. Mira, mira, que hi ha una pregunta. Una parlada, dos per director. I li van dir, escolta, senyor director, no ho vas, que vostè no necessitaria els techos i us va dir que no. I no m'ha d'anar. Doncs anirem al dia de Corpus a Bona Jau. Guare, Pol, què li vols preguntar? A mi no, eh? Que no sé. Sí, vols dir que els gegants se posen dins les persones? És una mica raro això que has dit, Pol. Pensa-ho bé. Els gegants se posen dins de les persones? No. O les persones dins dels gegants? Té una mica de problema, eh? Pol, és al revés. És al revés. Escoltem, que Pol ha fet una pregunta ara, escoltem. Escoltem. De pensar que els gegants, com ho explicava abans, que molts xiquets tenen temor. Els gegants són figures, i ja està. Necessita algú que les porti perquè es mereixen. I és al revés. Se fica un home dins, a vegades dones també,